Bon dia. Estava jo recordant que fa uns anys em vaig canviar de casa i vaig anar a viure a una planta baixa en un carrer molt bonic peatonal de Benimaclet. És un carrer en el que tot són casetes baixes de poble. En la casa d'enfront viu una família molt simpàtica. Tenen dos fills, César i Carmen. En aquell moment, César tenia 4 anys. Carmen és una miqueta més major. Un dia estaven a casa i estava ficada a la televisió. I varen eixir les notícies al telediari. Els xiquets estaven per allí jugant, els adults veient i escoltant les notícies de la televisió. Però una de les notícies va ser algo en relació a una xiqueta menudeta que havia mort. Carmen va sentir la notícia, encara que no estava prestant tota l'atenció, i anar tota preocupada a sa mare a preguntar-li: Mamà, però aquesta xiqueta s'ha mort i els xiquets es moren. Sa mare li explica tranquil·lament que, bé, els xiquets poden morir, clar, però que el més normal és que la gent viu molts anys i es va morint quan ja és molt velleta, molt major. Carmen es queda una miqueta més tranquil·la i al cap d'un ratet anar i li digui: mamà, que estava jo pensant que entonces d'ací de casa el primer que es morirà serà el iaio, després la iaia, no? Després se morirà el papà, després tu, després jo i després César. César, que estava per ahí jugant, que pareixia que no s'enterava de res, arriba corrent i digué: «Jo, i per què jo sempre l'últim?